I tenim amb nosaltres en Xevi Ramon. Bona nit, Xevi. Bona nit. D'on et ve la teva vocació d'obrador de pa? Doncs pues bàsicament perquè sóc forner de cinquena generació. En aquest cas, teníem, els meus avis tenien un forn de pa a pastisseria a Mataró. I bueno, pues això pues, ha anat seguint fins que va arribar el moment de muntar jo pròpiament la meva empresa, no seguir el negoci familiar i si sí, tenia l'ofici, però buscar unes maneres de fer el negoci completament diferents a les que hi havien tingut els meus pares i els meus avis. I com es fa per transmetre tanta creativitat i sensibilitat a través d'un producte del dia a dia com és el pa? bàsicament, jo només donem una, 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 una petita fórmula, no? que, que és, que estar atent, conèixer molt bé amb el client que estàs treballant. Nosaltres ens hem encarat a treballar molt amb l'alta gastronomia, amb cuiners doncs, que són per si mateixos eh, fabriquen o, o elaboren una cuina molt especial i sobretot molt personal és anar a menjar a casa seva, entendre què és el que volen transmetre i nosaltres doncs, afegir aquest petit gra de farina, no diríem de sorra, sinó no de farina, sí. per intentar fer un producte que lligui perfectament amb, amb la seva cuina. I com s'aconsegueix treballar amb els millors restaurants o els, els restaurants de primera qualitat? és molt senzill, és picar la porta, a parlar, a tractar-nos no com un proveïdor normal i corrent, sinó com un col·laborador seu. Som, som artesans, nosaltres som forners, tenim igual que ells que són cuiners, nosaltres som forners, i d'alguna manera és intentar doncs, buscar aquestes solucions i aquests complements a nivell de pa que enriqueix tant la seva cuina. O sigui, és un tracte molt, molt directe i molt personal. Nosaltres havíem sigut els proveïdors del Bull i del Ferran Adrià, i bueno, per nosaltres era tan senzill com pujar roses, presentar-li el producte, parlar entendre'ns i a partir d'aquí fer el producte que més necessitaven. Carai! No, és que és, a vegades... De vegades és... és més fàcil del que pots sí, semblar, oi? Sí, moltes vegades ens compliquem molt pensant bueno, com arribarem i són gent normal. O sigui, nosaltres els estem fent el pa al celler, els estem fent un pa exclusiu per ells, un pa de vi fet amb vi de l'Alt l'Empordà i simplement va ser doncs, anar, parlar amb ells, entendre's, començar a treballar molt a casa nostra, fer un producte molt exclusiu, molt diferent, presentar-los-hi, explicar que hi hagi una història al darrere i a partir d'aquí doncs, és tan simple com això. A vegades pensem que és molt més complicat del que és i no. Però no, tracta de tu a tu. Treballeu doncs, amb, el, amb el celler de Can Roc, el millor restaurant del món actualment. Uh -huh. Com us sentiu treballant amb ells? Per nosaltres doncs, és uh, realment molt il·lusionant no? treballar amb, amb, amb un equip de cuiners com són els tres germans uh, en aquest nivell d'anal i que realment doncs, una de les primeres coses que arriben a la taula sigui el nostre pa. No? En aquest cas li, li fem tres o quatre varietats de pa, potser la més singular és com et deia la del pa de vi uh -huh i era perquè creiem que era la que identificava més doncs, aquella casa, aquella gran casa de cuina, que li un pa de vi molt especial i molt de la seva zona. Hi ha gent que, que podria dir que feu un pa com de disseny. Penseu això? Nosaltres el que considerem és que fem productes singulars. No? Intentem treballar amb, amb productes de màxima qualitat, amb farina de màxima qualitat, amb processos de màxima qualitat, tenir un respecte total cap al, al nostre ofici. I bueno, intentem fer coses senzilles però sorprenents. Sempre dèiem, bueno, el pa, el fi al cap són quatre ingredients, farina, aigua, sal, llevat i tira endavant. I nosaltres hem vist que amb el tema de ferments, amb el tema d'un altre tipus de farines, amb temes de processos es poden arribar a elaborar productes d'una qualitat altíssima. M'explicaves que a banda de Triticum, de, de l'obrador, teniu dos forns de pa. Exacte. On els teniu? Bueno, nosaltres tenim Triticum, que ens dediquem a fer pa precuit i ultracongelat de gamma la més alta possible, sí. però nosaltres el paràmetre és la qualitat i és el més alt a nivell nacional i internacional. Però paral·lelament també teníem doncs, aquesta, aquesta arrencança de, de voler arribar al client final mm -hmm. i va ser doncs, quan vam decidir de muntar un forn de pa a Vilassar, que es diu Juliet, com la nostra filla, en aquest cas nosaltres el que hem volgut és bueno, donar aquest petit eh, caire personal, tan personal no? uh -huh. donant el nom de la meva pròpia filla a la nostra botiga. No? Això del... ja et diu que, que parles d'amor directe, no? Obviament. És una declaració d'intencions moltes uh -huh. vegades, amb no? petit, petites coses te n'adones de tot el que hi ha al darrere, hi ha un treball enorme, no? i, i bueno, com deies també tenim un altre punt de venda a Barcelona. Sí. dintre de l'Espai Mòrits, tenim un fort de pa, i per nosaltres, a fi del cap, havia sigut com fer un concepte d'internacionalització del nostre concepte. Uh -huh. Per nosaltres, Barcelona no deixa de ser una capital mundial, no europea, sí, sinó mundial, i per nosaltres era molt important tenir aquesta presència. No volem obrir cap més fort de pa, el que sí que volem és poder arribar amb el nostre pa a quantes més cases millor. I per això un dels projectes del 2014 és ser capaços de vendre el nostre pa via online. I aquest és el gran projecte Carai. del 2014 de casa nostra. Molt bé, ja per acabar, que ens queden uns segons. El factor F d'en Xevi, quin seria? per mi és la qualitat, la rigorositat, eh, l'estar molt eh, pendent i sobretot eh, tenir els ulls oberts constantment. No? O sigui, jo penso que has de ser molt intuïtiu i bueno, tenir dit tres o quatre, però bueno, a fi al fi cap són els valors que nosaltres identifiquem a casa nostra. Molt bé, jo crec que també us relacionaríem amb amor i rigor. Eh? Us veig una mica que aneu per aquí. I passió. I passió també. <laughs> doncs moltíssimes gràcies, Txell. A tu, Felicitats. encantat. Felicitats. Gràcies.